Análisis de la partitura The Wall, que forma parte de la banda sonora del grupo Pink Floyd, del álbum de aquel mateix nom, The Wall, el mur. Bé, aquesta és una partitura molt senzilla. Fixem-nos primer que tenim el compàs 4x4, per tant, quaternari, i els quatre primers compassos són silenci. Per tant, quatre vegades comptarem quatre. Després, en el compàs 5, veiem el símbol de repetició, que quan arribarem al final, repetim directament ahir i es repeteix tot igual, sense canvis. Després, en el compàs 5, començam corxera, negra, negra, negra en puntet. Llavors, la corxera dura mig, la negra un, la negra també, i la negra en puntet un i mig. Aquest ritme serà de la següent manera. Re, mi, fa, mi. Veieu que les negres van allargant-se al compàs, a la pulsació següent, perquè aquí es tracta de síncopes. És un ritme sincopat. En el compàs 6 serà igual. Re, mi, fa, mi. Compàs d'espera, el 7. Compàs d'espera, el 8. Compàs 9, igual. Re, mi, fa, mi. I després atenció, perquè en el 10 no és així. En el 10 és negra, corxera i corxera lligada, lligadura de prolongació, a blanca. Llavors aquí serà la negra, que dura una pulsació, la corxera mig i la corxera lligada a blanca, dos i mig. Llavors aquí serà re, mi, fa. Fixeu-vos, en el ritme anterior la curta era la primera corxera, però aquí no, aquí la primera és més llarga. És una negra, val? Després, compàs 11 i 12, en silenci, 13, torna a fer 13 i 14, igual que al principi 5 i 6. Després, 17 i 18, serà igual que 9 i 10. Atenció, doncs, aquí, amb aquest canvi de ritme, amb la negra. I després, ja el compàs de 9, tenim redona, que dura 4 pulsacions, redona en el compàs 20 també, en el 21 blanques, 2 pulsacions cada blanca, i després en el 22 tenim negra, negra, 2 corxeres, 2 corxeres. Llavors, negra una pulsació, negra una pulsació, 2 corxeres una pulsació, 2 corxeres una pulsació. Aquí serà sol, sol, la, sol, fa, sol. El ritme, doncs, recordem que seria 1, 2, 3, 4, sol, sol, la, sol, fa, sol. I al compàs 23, fa negra, silenci de negra, re negra, do negra. Llavors, 22 i 23 serà sol, sol, la, sol, fa, re, do. I després al 24, negra puntet, corxera, dues corxeres, dues corxeres. Llavors, negra en puntet un i mig, corxera mig, dues corxeres una pulsació i dues corxeres més una pulsació. Re, do, do, si, si, la. Serà el ritme que haureu de seguir aquí. Re, do, do, si, si, la. Compàs 25. Comença en silenci de negra i sis corxeres. Un, fa, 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 fa. Després, compàs 26. Negra, dues corxeres. Negra, dues corxeres. Mi, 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 re, do. Compàs 27. Negra, un puntet, corxera, negra, silenci. Un i mig, mig, un, un. Re, do, re, silenci. Ara, quatre negres. Re, re, la, sol. Tornem a fer el que teníem al 25. Però en lloc d'amb un silenci de corxera, de negra, perdó, aquí amb una negra. Fa, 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 fa. Compàs 30, igual que el compàs 26, mi, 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 re, do. I compàs 31, igual que el 27, re, do, re, silenci. Compàs en silenci i repetim el compàs 5. Anem, doncs, a veure com sona amb la flauta i amb l'acompanyament. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre.
Un, dos, tres, cuatro. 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 Un, dos, tres, repetimos. Un, dos, tres, cuatro. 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 Bona feina!